Els comerços del Prat ja han iniciat la segona tongada de rebaixes en un període estival en què pels botiguers i botigueres sembla que hi ha hagut més gent que s'ha quedat a la ciutat. Tot i les ofertes i descomptes fins al 50% que ofereixen alguns comerços, les ventes han estat més selectives i no tan impulsives com altres anys. Així mateix, els venedors locals coincideixen en que no poden competir amb els descomptes dels grans centres comercials i, per tant, segueixen apostant per la personalització i el bon tracte amb la clientela. Tú entras por la puerta y nosotros conocemos nuestros fabricantes, que son nacionales, te damos lo que hay de tu talla y tú no te tienes que preocupar de si no encuentras, de si no te atienden, pero la base está en calidad y atención. Que el público se encuentre bien atendido, que esté a gusto, que luego quede contento, que le queden ganas de volver. Hi ha moviment, hi ha gent al carrer i entren i miren, però és com que costa una mica engegar la venda. Sí que s'ha notat el pont aquest del dia 15. Venia molta gent que ja marxava de vacances i volia agafar doncs, el conjunt per anar de pont i marxar els 15 dies o la setmana que marxen. Gent sí que ha vingut i gent que ha comprat i tot, però claro, no, fins que no facis el balanç total i el que t'ha quedat i el que tot no saps exactament, però vaja, sí que ha sigut unes bones rebaixes. I ara ja, doncs, ja estem rematant amb les terceres, moltes coses al 50% i bueno, doncs esperant això, que vingui l'1 de tardor. Com és habitual al mes d'agost, molts han estat les botigues i locals que han abaixat les persianes per vacances, tot i que la majoria d'establiments només tanca unes setmanes.